estem a Girona, hem canviat de província, però seguim a Catalunya, estem aquí en un supercafè de Tesla. Aquí carregaré el meu proper cotxe, quan el tingui, Res, avui farem una ruta d'uns 20 quilòmetres, anirem al Castell de Sant Miquel i del Castell de Sant Miquel anirem al Santuari dels Àngels. Són 2 cims de la fe, amb la qual mola perquè aquí puja la nostra llista i res, a veure com se'ns dona el camí. No, anem-hi! Portem una estona de camí, hem arribat a la Font d'en Mistaire, el camí molt bé, hem agafat alguna drecera per tallar camí i encara ens queden 20 minuts per arribar al Puig de Sant Miquel. Així que vinga, anem, perquè això no s'acaba mai. Vinga, va! Ja tenim un altre cim, el Puig de Sant Miquel, aquí a dalt de Girona. Té uns 395 metres, hem pujat a dalt del castell, que és on està el Berta Geodèsia, i una ruta molt xula, la veritat és que molt bé. Apa, ara anem a descansar una mica i anem al Santuari dels Àngels. Vinga, va! Ja tenim un altre cim. Aquest és el Santuari dels Àngels. Està aquí a Girona. Hem vingut des del Puig de Sant Miquel, o Castell de Sant Miquel, fins aquí. El camí espectacular. Hem passat per Puig Estela i res, vull dir, tot molt bé, tot per pista, corriolets molt guai. Hem agafat castanyes, hem trobat aquesta pinya i bé, molt bé, vull dir, molt xula la ruta, molt recomanable. Ara descansarem una estoneta, menjarem alguna coseta i cap a l'hotel, el camí de tornada. Vinga, va, anem! Després de dinar, que per cert, hem dinat al Santuari dels Àngels, espectacular. Menú 12 euros i, bueno, impressionant. Tot molt sibarita, molt xulo, molt xulo. Res, i ara estem de baixada fins a arribar a l'hotel. I ens hem parat aquí al mig del bosc a recollir suro per posar en el pessebre. Una cosa que se m'havia oblidat. Per cert, hem agafat castanyes. La meva primera recollida de castanyes. Després us ensenyaré la foto. Ja ho veureu, ja ho veureu. El Puig de Sant Miquel, o Castell de Sant Miquel, i el Santuari dels Àngels. Genial! Ha sigut una excursió superxula, és impressionant. Hem agafat castanyes, hem agafat pinyes, hem agafat suro pel pessebre, hem dinat superbé en el santuari, genial, tot perfecte. Una ruta molt recomanable, genial, i el camí superfàcil, molt bé. Apa, ara ja anem a descansar, que portem 7 horetes caminant. Bé, bye, fins al proper cim. Cims o ruta, ja veurem!